Ganes ja de voler-vos, eh? Jo he disfrutat sempre, sempre que he vingut aquí dalt, us ho dic, que no parla de mal, he disfrutat super, però super molt. I ara presentem una cosa diferent, presentem, hem treballat perquè poder anar per tots els pobles i que la gent disfrute de la tradició, de la festa, i malgrat aquestes pandèmies, aquestes històries que hi ha tan rares, no hem de perdre mai les ganes de viure, l'esperança ni les ganes de les festes. Molt bones festes, Benifaller! Començarem amb una cançó que...